Bueno, i això ens va passar un dia que estàvem en una acció política, que és tot el que vosaltres, 99% d'així, no heu estat en la vida. I n'hi havia que ocupar una comissaria de policia, que és una gran idea, no sé què se li va ocupar, meravellosa. I a l'assemblea posterior de recalificació, no? De dir com ha passat això, pues així una persona del grup i jo estàvem molt incòmodes perquè volíem fer-nos gin tònics i no teníem res a dir més que no volíem estar en una assemblea en el fill de Fernando Savater.